Ràdio Vibrialab, un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola i benvinguts a Ràdio Vibrialab, el programa que pot canviar de nom en qualsevol moment. Avui tenim aquí el Pere. Hola, què tal? La Carla. Hola, què tal? I la Natàlia. Hola. I avui volíem agafar el testimoni d'un dels episodis anteriors que vam fer, que era el del bullying, i agafar el testimoni del tema dels mals professors, o professors que fan grooming, professors que fan bullying als alumnes, professors dolents, com Cameron Díaz a Bad Teacher. Bad Teacher. Exacte. Doncs bé, aquest era la idea principal. Vosaltres us heu trobat algun professor que digueu és terrible o és una mala persona? Directament. Sí. Afirmamos. Sí, m'he trobat més d'un. Sí. En quin sentit? No, diguem... Bueno, aviam, sí que és veritat que quan et fas gran te n'adones de moltes coses, no? Que quan eres peque, pues no, tal. I mala persona potser no arriba en aquell límit, no? Però jo recordo tenir certa professora que era com molt tajante amb nosaltres, o sigui, era com molt dura, i penso que era una duresa que no era per disciplinar-nos d'una manera sana, saps? Perquè una cosa és tenir madura, però saber els límits dels nens, no dels teus alumnes. Però sí que és veritat que quan passa el temps i te n'adones, pues, era passar-se. O sigui, això us estic parlant de fa 15 anys o així, que tampoc fa tant, no? Però bueno, que per sort les coses han canviat i ara aquestes coses crec que ja no passen de forma tan dura, però vaja, que nunca se sabe, no? Ja, clar, per exemple, antigament jo parlo com de la cosa que m'explicava la meva mare, que li posaven a l'escola orelles de burro, coses així. Bueno, sí, que explicaven amb un regle als dits. Clar, Mon pare m'ho explicava, clar. Això ja no passa, però passen coses que també poden afectar el creixement d'un nen o una nena. Òbviament. És que això és maltracte, bàsicament. O sigui, ja no físic, s'ha passat psicològic. S'han passat com es va arreglar el tema del maltracte físic, però maltracte psicològic moltes vegades encara passa. Clar, i de la seva autoestima, també. Sí. Vull dir... Sí. Que ara potser no passa a nivell de poso orelles de burro, perquè és com, ja m'he entès que no, però sí que jo crec que es continua passant en el sentit de mireu que llest és aquest... A mi, per exemple, a la meva classe sempre hi havia els llestos de la classe i després no paren de remarcar que eren els més llestos, mireu com ho fan, i els altres no s'ho tant, saps? Llavors, òbviament, això t'afecta l'autoestima. Vull dir, estàs dient un nen que no és tan llest com l'altre, saps? A mi em passava una cosa semblant. Jo me'n recordo, segon de primària, que és una època en què estàs començant a aprendre a llegir. Doncs a classe teníem un cartell que era com un semàfor i t'indicava quin era el teu nivell d'aprendre. Però clar, està davant de tota la classe. Ja ves. I si estàs a baix, com que et sents molt malament. Això me'n recordo jo. A mi em passava, jo estava a baix de tot. Jo estava al vermell sempre, quasi sempre. I clar, com a nen no et senta molt bé estar allà sempre a baix. I que tota la classe sàpiga... Clar, es classificaven per nivell. El que a mi m'ha passat a mi és que també ha hagut de passar que quan un professor deia una cosa en una matèria, semblava que no, tu li deies sí, m'ha quedat clar, ell semblava que no t'havia quedat clar. Llavors tu li havies de repetir que sí, que m'ha quedat claro, vuelvo a repetirlo, si no he entendido. Speak English. I llavors jo també li pedia pres al professor també, perquè ell també, com era una professora que també em veia com un tontet, li diu, si quieres vuelvo a repetirlo, que jo... m'ho repetia tants cops que li dic, si tornes m'ho pots repetir els cops que faci falta, que se'n quedaran més clar. I va arribar el dia que li vaig fer la brometa aquesta, li vaig dir, bueno, ara li faré una pregunta jo. A quin any va néixer tal? Que igual que ella em feia preguntes a mi perquè a veure si estava concentrat o no, li vaig tirar l'indirecte aquesta i no em va saber contestar la pregunta. Sí, em va fer gràcia perquè em vaig dir, hòstia, el que havia d'estar hi és la que dona un exemple. A mi em contesta quina la pregunta és i després li fa un temps després li fas la pregunta i no se'n recorda.
La vas liar o què? Es va liar? Sí, bueno, la classe es va posar a riure, no m'estranya. normal. La classe es va posar a riure i tots, ole, pera, ole. Bueno, l'Andersen. Va ser quan estava l'Andersen, me'n recordo molt. Ostres, pues sí, o sigui, una cosa que no he entès mai és per què sempre volien fer-nos com competir entre nosaltres, perquè clar, una cosa és que els que no érem tan bons o llestos com s'esperava érem l'últim de la classe, però els que eren més llestos també tenien com aquesta pressió, no? De si trec un 7 en comptes d'un 8 ja està, o si no trec un 10 és que ja ha passat alguna cosa, o sigui, realment anava malament per les dues bandes, òbviament. Sí que és veritat que es patia més si estaves en una posició, pues, el tontito o el que saca cincos, no? Llavors, és una cosa que jo, per exemple, bueno, he estat de cangur algunes vegades amb nens i tal, que, bueno, sí, han sigut germans, però com que mai he volgut que hi hagi com aquesta competició, no? És que és millor, o, per exemple, hi havia un nen que em deia no, perquè esto se le da mejor a mi hermana, o no, perquè això... I és com, ja veus aquesta comparativa, no? I això és d'algú, o adult, bàsicament, que li ha dit que és que mira la teva germana, és que mira la teva amiga, que és millor que tu, tal. Llavors, és una cosa que no s'hauria de fer, però perquè anirà malament per les dues bandes, tant com la persona llesta o que s'adapta millor a la classe, o que entén millor el concepte o més ràpid que l'altra persona, no? És com posar una etiqueta. Aquí estan els de 50% de les notes, treuen les notes d'excel·lent, i el 50% de l'altra classe són 50%, llavors van fent etiquetes. Bueno, aquest és aquí, doncs la considerem els gestos amb els gestos, els sontets amb els sontets. Però hi ha hagut casos que els sontets, ara està havent casos en escoles, que els professors que consideren els nois més gent estan baixant, ara estan els sontets a sobre. I estic flipant, perquè això no hi ha passat mai a la història d'arreu del món, i ara estic veient estudiants de nens d'ara que deuen de gent que a l'escola, que això m'ho estan afirmant els nens, que altres molt notes, altres ja han tornat a baixar picat, ara els que estaven a baix tornen a pujar a sobre. És que és com un joc, a veure qui va pujant més. És com una competició. Llavors ara els que estaven tan tontets han pujat a sobre. És que jo estic flipant en aquests casos perquè no havia passat mai. Bueno, és com el que parlàvem l'altre dia, de la divisió per classes. Correcte. Sí. Jo me'n recordo, a primer de l'ESO, diguem, la classe A eren, diguem, els més llestos, o en principi. Això és terrible. I després la classe D eren com els, diguem, estaven ficats... Els criminals, no? Els criminals, sí, els que acaben a la presó. O els potencialment criminals, o que creien els professors que O a podien P3. ser. Grau mig o presó, no? És com no hi ha més. A P3 també feia el mateix, els peixos, els tiburons, i llavors els lleons, i llavors ja Però comencem. després jo me'n recordo avançar en curs a segon de l'ESO encara, però a tercer ja no hi havia aquesta divisió, estàvem com molt més barrejats. Això és algo que es feia, jo crec que ara està canviant una mica, no ho sé, això espero, però està totalment demostrat que segons el nivell que et posin ho reproduiràs, com vaig explicar a l'altre programa de l'efecte de Pigmalió, de que si tu et diuen que tens més males notes perquè tens els ulls blaus, ho acabes fent, perquè tu creus, però si tu ja et posen directament a la classe, a la D, és que la D, que és com los perdidos, tu és que ni t'esforces, perquè dius, és que un profe que és una persona que jo admiro, tal, que és un role model, o que sigui, m'està dient que no aconseguiré treure'm l'ESO, jo què sé, saps? O que jo què sé, que acabaré no sé on, m'ho crec, i ja està. I doncs, per què m'esforçaré? Per què estudiaré si tampoc acabaré estudiant, ni acabaré la uni? T'etiqueten i tu ja, com estàs en una edat influenciable, t'etiquetes a tu mateix. L'autoestima baixa, és que està agafant autoestima baixa i llavors ja te separes de la societat. Una sentència i tu t'ho creus i ja està. Això va haver fa uns anys vaig veure un exalumne, un excompany de classe, que anava amb mi a primària fins l'ESO, sí, vam estar junts bastant temps. Vam ser un curs que fèiem com infantil, primària i secundària, o sigui, vam estar com molts anys junts. I recordo que ell era com els més, no problemàtics, però sempre era com el foco d'atenció perquè crec que tindria hiperactivitat o tal, vale? Llavors sí que és veritat que
tu notaves que era un nen més mogut, que a vegades la liava més o menys. I, òbviament, aquesta professora que he comentat abans pues, el tenia com marcadíssim, no? I a vegades jo recordo que semblava com molt de sargento, no? Havíem d'entregar un quadernillo pels deures i tal, i si no estava tot bé, pues, ens ho tirava per l'aire, i crec que a ell un dia li va donar al cap i li va fer com una ferida aquí i tal. Jo crec que, si me'n recordo bé, no es va denunciar mai allò, perquè clar, era com una tonteria, no? Una coseta que, bueno, és que se l'escapa la mà, però veient-ho ara penso que és super heavy, és super Molt greu, heavy, saps? jo trobo molt heavy. Teníeu professors que us llançaven guix al cap? Sí. Jo ho vaig veure. Jo un dia vaig agafar la poma, estava al menjador, i vaig agafar la poma i li vaig estampar al professor. No, però... Estem parlant de professors, no? Al revés. Sí, bueno... No tenim que quedar malament nosaltres ara, només els professors. No, però vaig fer-ho perquè em refereixo perquè el cas que estava a la classe, llavors llavors em va agafar autoestima baixa perquè també m'han arribat a tocar pagar, perquè diuen que tenien permís a pagar els alumnes. Sí, claro. Què dius? Sí, el Pau i l'Ama estaven dient que tenia permís. Dic, com? I deien que els meus pares havien demanat permís. I jo vaig anar als meus pares i els vaig dir, vosaltres m'heu demanat permís perquè em peguin? Els meus pares no. Nosaltres no vam dir que... Hòstia, però això és molt denunciable, Sí, però després vaig denunciar-ho i van sortir els professors per la porta de l'escola. Vale. Ja vam haver casos de denúncies i ja estava Mare meva. Sí, perquè jo estava al Pau Vila, llavors deia la professora que tenia el permís de pagar-me si jo em posava agressiu. Vale, doncs cap problema. I tot això va estar documentat, Llavors li vaig dir, jo vaig fer servir les tàctiques que havia de fer, li vaig dir, si el professor, si els meus pares t'han dit que això, firmem un paper que et diuen això. Vale, aquest paper va arribar als meus pares, un cop els meus pares van aquesta això, va dir, no, nosaltres no em donen cap permís perquè el professor s'ha cit la mà al meu fill. Home, és que és fort. Llavors, fora, en pocs segons ja va aparèixer la policia. Uau. Perquè parlem d'un cas... Estic parlant d'un cas especial meu, que és veritat que la capacitat diversa hi ha molts casos, llavors va arribar aquest cas que va passar això. Hi ha gent que potser, hi ha professors que tenen permís d'alçar la mà. Pot haver casos, però sempre... Home, jo no em trobo justificat en cap... Jo tampoc. Però en cap situació, Jo tampoc, però imagina que és un noi molt agressiu, o se li en va la olla, o en aquests casos hi ha una cosa que es diu reforç, que es diu UC, que també se li diu la classe separada, que també per mi ho veig una tonteria, perquè agafant la UC, és com una classe de reforç, ja separen els tontos amb els es consideren normals amb els de la UC. Però ara la societat ha canviat tant que això s'està formant un altre cop. Vale, però una cosa és que tu et defensis com a professor i que, jo què sé, si un alumne es fica agressiu, pues parar-ho, però no ficar-te tu a donar hòsties, No, això no hauríem de fer-ho, però en aquella època que jo estava sí que ho teníem. Diuen que teníem permís, fins que tard o d'hora va sortir la sentència i llavors es va despertar la cosa. Vale. Hòstia. Sí, són casos reals. No, però ara no ho fan, canviant de tema, però seguint en aquesta línia, teníeu professors que feien grooming o que acosaven acosaven a alumnes? Sobretot, jo és que és que com que tinc el perfil de professor de castellà, no sé per què. Professor de castellà? Sí, és que només he tingut professores de castellà, llavors no. Poca broma, sí. És com que... De l'ESO, t'ho juro, sí. Jo a ESO hi vaig... Bueno, a l'ESO no, però a batxillerat el professor no era de castellà, era de català, per cert, també. Però és com... Professor de llengües. Són com molt donats a aquests actes, per exemple, tocar-li un pit a un alumne o mirar-li el pit o tocar-li el cul, coses així. O comentaris... Terrible. Això ho he vist jo. Jo a l'ESO tenia un professor de mates que era o sigui, no havia arribat a tocar ni fer res d'això, però mirades, favoritismes, comentaris, així. I això jo quan anava a l'ESO, vull dir, fa molts anys. I fa uns 4 anys o així vaig tornar un altre cop a l'ESO, vaig fer el treball de recerca, la investigació del treball de recerca amb un grup de quart d'ESO del meu institut, i vaig aprofitar per treure el tema dels profes i tot això, i els vaig demanar sobre aquest profe i continuava fent comentaris aquests. Continuava? Continuava treballant allà
I continuava Que heavy. igual, o sigui, però potser al cap de 15 anys, saps? Jo veia... Pot I ser, pot ser. vas encoratjar els alumnes a denunciar-ho, potser? No sé. Em, No és És que és... culpabilitzar-te en res, però és com... Bueno, és que sí, sí. moltes vegades com em plantejo si he fet bé en no dir alguna cosa alguna vegada o... O sigui, jo els vaig dir, sincerament, jo quan anava a l'ESO ja passava això. I ells, és que nosaltres som molt conscients i ho hem dit i tot, i com... Vale. O Si sigui, al ho final han dit, és, ja, és clar. un centre concertat, llavors, bueno, és com que el profe porta molts anys allà, llavors jo crec que Ja. té una Bueno, mica Es de... fia més amb el Passa. profe que amb l'alumne. Sí, no Ets sé avió. ben bé... Clar, com que tampoc ha arribat a fer res físic, o sigui, Ja, han és- sigut comentaris, han sigut Però mirades... és la mirada, perquè jo també tenia un professor a l'escola, a l'institut, però no al Torre Palau, a l'institut que estava abans, que vaig estar a Santa Eulàlia, vale, que hi havia un professor que mirava les noies, clar, li anava mirant parlant, i mentre mirava, li mirava les tetes. I tant, sí, sí, I després li feia una mirada de dalt a baix i li parlava, sí, bueno, que- esta matèria funciona així, tal, i li mirava l'escote i les tetes, que jo això ho veia perfectament, no era tontet. I els alumnes diuen, que descarau, que és ese tio, que descarau. A més, jo crec que es pensen que no ens donem compte, perquè es pensen que som molt petits i no ens donem compte, però... O que són molt llestos, també. Sí, o que ells són molt llestos, Sí, clar. però després és com no. Sí. Ja, això és ja abusar, perquè ha hagut casos que jo també... Amb una professora no ho he vist mai, això. Que, en casos de professora, a mi ha sigut diferent, perquè he vist la professora que se m'arrimava tant, i que era una mica de distància, per favor, perquè aquí tu ets una professora i jo soc un alumne, que també pot haver casos d'amor entre alumnes i professors, que això ha d'estar rajado, perquè això no ho fan ara més. Bueno, això- Però pot haver casos també que ho poden fer. Molta ficció, hi ha hagut no, d'això, m'ha arribat d'aquest a passar a mi això, Molt una fetitxe, professora no? que li agradava. Jo, quan vaig estar a l'ESO, hi havia... Quan vaig acabar tu, no sé si estaves, Natàlia, hi havia una professora, vale, que jo li agradava. Llavors, fins que un dia li vaig dir, que me gustes o què? Li vaig dir que això i em va dir, fora de classe! I llavors va venir a parlar amb mi i em diu, sí, me gusta, sí, te gusta, algun problema? I bueno, va passar això, després, clar, quan vam portar-ho als directors i això, després, no, jo t'he dit nada d'esto. Bueno, ja, i després, i fer la cara bonita, i llavors, no. Però hi ha professors que juguen amb aquest joc. I no només jocs, amb professors i amb professors, no discriminen ni un ni l'altre, però en aquests casos... Però estan més detectats amb persones homes, Amb homes. Amb homes que Sí. Bé, jo crec a que sí. l'escola Sí, que però estava... després a la ficció, com física o química, sempre són dones les que s'enamoren dels alumnes. Dels alumnes, ja. T'has fixat? Però perquè acaba sent la fantasia sexual de l'home, al final. Clar, o sí, sigui, Passa molt això. saps què vull dir? Lo ha dicho. Que, sí, home, vull dir... Pues, No, que jo una no profe ho nego. madurita pues, se enamore de ti. És com- No feia gràcia als alumnes que estava jo, perquè hi havia un que deia, bueno, era una professora d'aquestes de cachondeo, no era cachondeo, era de mirar aquesta, i un dia una alumna li vaig dir, bueno, estava amb mi a la y bueno, me dijo, espera, hombre, ¿cómo te tira la caña la profesora, Digo, joder, pues ¿qué quieres que haga? Y estaba la otra y digo, pues vamos, nos vamos a liarla todos con ella. Entra la professora per la porta i diu, què collons esteu parlant? Però... I la professora es posa a riure i diu, bueno, llavors ja vam pillar ja hem pillat les indirectes i, jo vaig dir als meus companys, mireu que calleu perquè aquí ja tenim més informació del que pensàvem. A mi... Hòstia, que heavy, no? Que returbio, no? No, O sigui, el que una va broma. passar és turbio, real, sí. és real, és La real. veritat. I t'ho poden dir professors que han estat també a l'Andersen, al Pau Vila, a totes les escoles que hi ha professors que encara segueixen tirant la canya. Ja, I ja, si vaig a una... jo he anat a centres a explicar com prodis això i sí que hi ha professores que també tiren la canya. No, potser és la meva semblança, però després em veuen i perdona'm dir-t'ho, vols venir a aprendre alguna cosa amb mi? Un professor mai li pot dir això a un alumne. Mai li podria dir. Una Ja, cosa és ja, a veure. per estudi, sí, per feina, sí. Llavors, per feina sí, però agafar l'alumne i emportar-te a la part És raro. a casa per Sobretot explicar-li uns individualment. estudis, Sí. Per exemple, jo moltes Això vegades ho poden fer. a classe de literatura... Bueno, ara diré una cosa que potser li porta un problema a la professora, però no crec que escoltin això. La professora de literatura castellana, moltes vegades a la classe, si no li semblava que li donava la gana donar-nos classe, ens portava a la cafeteria i a parlar una mica de tot. I a xerrar. Sí. Bueno, soles. però a tots. Però a tota la A classe, tots, vull clar, dir. no només clar. a tu, clar. Però aquesta, per exemple, no la considero una mala professora. Encara que fes això, que és, Bueno. que és una cosa, diguem,
reprovable perquè no s'està saltant la classe en sí, però bueno. Bueno, potser està ensenyant, però d'una altra manera, Clar, no? sí, Està fent la seva feina igualment. Sí, Clar, bueno, després està veiem intentant crear Marlí. vincle Psicologia, a nivell sa. Clar, diguem-ne. després veiem Marlí i totes aquestes coses i diguem, ai, mira que bon professor. Clar, després si ho fan a la vida real els professors se la carreguen. Ja, totalment. Sí. Doncs bé, ja com per acabar aquest tema de mals professors, Sí. hi ha un altre col·lectiu de professors, que és el de professors de gimnàstica. No sé si ho vam parlar. Em sembla que ho vam parlar Ho després... vam parlar entre nosaltres, Sí, però crec. després del programa, em sembla. Sí. A la meva escola jo vaig tenir 2 professores i després una altra classe tenia un professor d'educació física que no és que tingués fama de grooming o això, però sí és més el ficar-se amb alumnes que estan grassos o amb Mare les meva. noies, sobretot Body shaming o així. sobretot en el sentit de quan un alumne no pot fer una activitat, exacte, o si era córrer 12 minuts, potser una persona és l'última i com que li està tota l'estona dient que ets l'última, que no sé què... Atossigant, no? Clar. Pressionant, sí. Clar, tenia la fama d'això. Vaja, hòstia. Algú et passa. Jo tenia, és una mica diferent, però jo tenia un profe d'educació física primària que era un profe que estava de mal humor sempre. O sigui, estava com, no sé, com molt amargat. I el tio, o sigui, t'insultava però per lo bajini. O sigui, és que... No, de veritat. O sigui, el tio, sense parlar, tu el veies dient... Sí, us ho juro, però us ho juro Remuant. que ens insultava Ui, jo ho per sé, lo ho sé. bajini, tio. Però tenia un tic que ho feia tota l'estona. Potser tenia Tourette. I No ho sé, sabia. però no ho deia, sinó que tu li podies llegir els llavis Ja. i acabaves entenent que t'estava insultant. O sigui, perquè, bueno, al final era com... Vaya, professor. Potser no li fèiem cas, potser era un poco rebelde, tal, però era el típic profe que no t'agradava, que tenia molt males vibes, perquè t'insultava, o sigui, sí. clar, és que era com molt... Uf. I tinc el record tinc la imatge d'ell insultant-nos, o sigui, per lo bajini, saps? Aviam, No ho sé, molt... ara tornant breument al tema d'abans, la professora aquesta també, o sigui, era el pack completo, era pack sargento, ¿vale? Era una persona super inaccessible, si no feies el que ella deia o no arribaves als nivells que ella volia en plan d'estudis i tal, eres un mierdes. I sí, o sigui, aquesta persona, ella va seguir tota la vida, ara no sé si està viva o no, perquè era ja bastant senyora. Però sí, o sigui, a mi també, jo no és que era de les pitjors, però a mi també en tenia bastanta mania. A la llista negra. Sí, totalment. I clar, jo abans era una nena pues, que reia per tot, spoiler, segueixo sent això, però que, bueno, qualsevol cosa, pues que... Bueno, per sort no t'ha canviat, vull dir. Sí, exacte. Bueno, entre cometes, Ja. però sí, exacte. I, bueno, total, que jo alguna vegada m'havia rigut a classe i tal, i ella era la primera que deia ¿quién se ha reído? Esta niña es imbécil, no sé què. Clar, quan ets peque, pues no te n'adones, no te n'adones de la gravetat de l'assumpte, però, clar, eren insults diaris, i això, vulguis o no, jo recordo que, bueno, jo m'ho passava perquè, bueno, és la profe, bueno, potser els meus pares si els hi dic em diran, veus, és que ets tonta, jo què sé, perquè ho diu un profe, i clar, era com, tu guardaves, no? Clar, No sortia era... més a guanyar ells que tu, perquè potser sí, confiava més a exacte, més que amb tu. Exacte, saps? I clar, pues, no, arribaves a un punt en què no deies res, perquè, bueno, és que clar, tenen raó. I és això que a vegades pues, ja no era només, bueno, coses físiques, sinó els insults, no? I arribar en aquest punt de maltracte psicològic, clar, és el que vaig comentar, em sembla, l'altre dia, que, bueno, vaig quedar amb unes exalumnes i tal, i jo pensant, bueno, jo seré de les que més coses dolentes recorda, però és que al final tothom recordava o el mateix o coses noves que jo ja no recordava i ens vam quedar com en silenci, com dient, hòstia, o sigui, el que ens ha torturat tota aquesta merda de la infància, no? I per sort hem pogut pues, canviar, no, el nostre punt de vista sobre nosaltres mateixos, perquè si no,
I ja per acabar, recordo que el nen aquest que tenia més problemes i tal, jo crec que va acabant creient-se tot el que li van dir, perquè Total, és que segur. el vaig veure fa relativament poc i vaig dir jo crec que és una persona que s'ha cregut el que li deien i allà es va quedar. Ha distorsionat el cap, li han distorsionat. I vaig dir, joder, o sigui, em va saber tan greu perquè no era mal xaval, jo em portava molt bé amb ell i tal, però a la mínima que sorties una mica de la normalitat, De la norma. hiperactivitat o Asperger o no sé a la què. que tot portaves entra. una mica més de treball, Sí, Ja no- exacte. A mi em Ja passava està. molt... ja estàs creuat. Correcte, això pot ser també. A mi em passava molt que jo era molt creatiu i jo amb el meu rotllo, sempre el meu rotllo, que me da igual tot el que venga. I clar, els alumnes veien que jo feia coses rares i diuen, bueno, aquest ja està... Bueno, el professor diu, aquest noi no està bé, està xalao. I vaig veure un professor que em va dir, que loco que està ese tío. I jo que és fatal, guardant tio. ràbia, que un dia vaig agafar el cinturó i vaig dir, paf, el vaig tancar. I llavors li vaig dir, bueno, que vingui a buscar la policia. I van ser com els pares, bueno, m'han trucat els professors, on està el Pere llamant la policia? Bueno, va sortir tota la policia de Terrassa a buscar on estava el Pere. I saps on estava el Pere? Al costat de l'escola, a la muntanya, amb ganes de matar-se. Ai, no... No, t'ho prometo, això És que és la terrible, realitat, és terrible, sí, la sí. realitat. I estava allà i vaig agafar la porta, li vaig dir, me cago en tu, tal, al professor, paf! Me'n vaig anar a la muntanya i li vaig dir, bueno, y van los policías, espera, por favor, baja de aquí. Digo, no, venid a buscarme vosotros, subid vosotros, a ver si tenéis huevos. I vaig dir això, perquè era un punt que ells no arribaven. Llavors, havien d'arribar amb helicòpter o amb alguna cosa, perquè a la muntanya canviada. I vaig dir, bueno, si voleu pujar, pugeu vosaltres a buscar-me, però jo no vaig ser d'aquí. Fins que em van fer reconèixer que vaig baixar. Però això és un trauma pels nens. Sí, I pels- totalment. És que és el que anava a dir. és discriminació, tu li quedaràs... És com diries a una persona, tu no podràs, igual que els professors diuen, tu no puedes hacer esto porque no eres capaç. Vale, molt bé. Li comença a dir, tu és com una repetició, no pots fer-ho això, que tu no pots fer això, no pots fer-ho. Quan li repeteixes 10 cops aquest nen ja està distorsionat. S'ho acaba al cap. creient, clar. A la seva ment, és quan les ments fa males jugades. Llavors, el que fa el xip del cap, diu, bueno, no puc. Llavors, clar, li diuen això i a la frase no pots. Llavors aquest nen ja queda conscient que això mai ho podrà fer. Sí, sí. Són Sí, hi ha moltíssima gent que té traumes del col·le per coses I que juguen han amb dit els psicologia, professors, per coses que han passat a A classe. vegades juguen amb psicologia amb verbal i a vegades també pot ser física o mirant també, perquè quan parlem de psicologia parlem de la vista, de la mirada, de mirar per arriba, Sí, per abajo, que sí. aquests jocs els conec també dels professors. Sí, Jo crec que això és el pitjor. O sigui, físic, bueno, pues te dan un collejón, que òbviament no hauria de passar, però... No, això ja no passa, però un trauma psicologia, psicològic et queda de per vida si no ho treballes, saps? tirant Després, indirectes. Sí, sí, és Tots que... estem ja tirant me de les conec. psicòlegs. Sí, sí, és que és això, i que al final són nens, tio, Que són que nens, som tio. supersensibles de petits, tio, i que qualsevol cosa ens afecta, saps? Llavors, Clar. és que és normal que ens quedin traumes Clar. després, I saps? després, clar, jo entenc que a un nen li repeteixi, però també hi ha hagut casos que hi ha professors que han alçat la veu al nen, que no! El nen sortit I tant. corrents i amb notícia baixa, perquè també parlem casos que els professors també poden tenir raó, que no dic que no, que la majoria de casos els professors poden tenir raó, però hi ha casos que quan el nen demostra que el professor li fa això, els pares diuen, no, el professor no és així, fill meu, i això. Clar, els pares tenen la condició de fer més cas als professors perquè són els que eduquen, entre comilles, que el nen. Llavors quan el nen comença... Bueno, llavors quan els pares veuen per com... És com fer el bullying, entra tot. Llavors ja entra el col·lectiu de professors, entra ja... Pot passar Bullying això. entre tots. És delicat, el tema és delicat, la veritat. Jo ja, com per acabar, volia recomanar aquest llibre. Hòstia. A veure, sí, aixeca una mica més. S'està veient? Sí. Instrumental. Instrumental de James Road, que parla de la seva experiència, que va ser violat als 6 anys, posa aquí. Sí. I volia com llegir, però com volem parlar d'altres coses, aniré ràpid. Sí, sí. No, sí. Hi ha una carta de la directora de la primària, on li van violar a ell, que anys després ella va llegir en una notícia o en un article que el James Rhodes deia que un professor li havia violat de petit. I clar, ella va com començar a lligar caps i va escriure aquesta carta a la policia denunciant que el professor de gimnàstica d'aquesta escola va violar... Bueno, hi havia molts indicis de que estava violant Clar. aquest A més- alumne. vale. I una de les parts que em sorprèn més és... Bueno, que em sorprèn i no a la vegada, és que ella moltes vegades
quan veia aquestes coses, que el nen no volia anar a la classe d'aquest professor o coses així, els altres professors, aquesta professora, com que la trataven de boja i que no, com que són coses de nens, no passa res, aquestes coses. Vale. Com que ella ja veia que algú... Sí, ella al principi intuïa, però Intuïa. no intuïa com que violència física. Física, diguem, violència de pagar i Vale. coses així. No va arribar mai a pensar que podia ser violència sexual. I és això, com que podia haver alguna persona que intuís alguna cosa, però els altres professors deien que això no és una cosa de nens i que el nen estava trist i ja està. Vale. I amb això vull concluir que si veieu algun nen que de sobte ha canviat la seva actitud d'estar a classe o no vol anar a alguna classe, com explica ell, que estava com molt reticent a entrar a la classe d'aquest professor, parleu amb els pares, parleu amb la direcció i feu alguna cosa perquè potser està passant alguna cosa. Exacte, no directament culpar el nen o dir, hòstia, és que, jo què sé, rebel no vol la classe o el que sigui, sinó que pensar, a veure, si ha canviat el seu comportament, doncs potser és per alguna cosa que ha passat al seu voltant. Clar, la professora explica que ella, quan va començar a veure que el nen no volia, es va quedar, perquè no li va passar exactament a la classe, li passava amb el professor de gimnàstica, però en un extraescolar de boxa que feia. I explica que aquesta professora, no que ajudés, sinó que acompanyava els nens des de la classe on es canviaven fins a la classe de boxa i que ella es quedava moltes vegades a la classe com per intentar protegir el nen, però clar, el nen es quedava després amb el professor, li deia que l'ajudés a recollir, coses d'aquestes, i clar, la professora es tenia que tornar amb els altres alumnes a que es canviessin. Doncs clar, ella intentava protegir el nen, però clar, mai es va pensar que podia ser Això, no? Que arribava a un aquest acte nivell. sexual. Clar. Doncs bé. Què volies llegir del llibre? No, era llegir com fragments de la carta aquesta, però l'he explicat per sobre, Vale. i si voleu, busqueu el llibre i us el llegiu, perquè no només parla d'això, sinó parla diguem, de la seva vida i com la música ell diu que li ha salvat la vida. Clar, sí. Com ja no, també us vull recomanar una pel·lícula, es diu Rebeliones en les aules, tracta d'un professor, vale, que està amb uns alumnes, vale, el professor pensa en els alumnes que també hi ha casos que el professor també es passa a ratlla amb els alumnes i es diu Rebeliones en les aules, està molt bé, hi ha la 1, la 2 i la 3, crec que han fet 3 pel·lícules i us recomano que la veieu. Parla molt de los 90, bueno, l'època que vivien els alumnes amb el professor, bueno, fins que agafen confiança amb el professor, perquè els alumnes, també hi ha un cas que el professor a vegades es passa amb els nois i bueno, és una pel·lícula molt El recomanable. professor és negre, és com han dit abans, no? Sí, que rissat. Sidney Poitier. Sidney Poitier. Sí. Vale. Sí, correcte. És un actor molt conegut Sí. Vale, no sé qui dels és, però... anys 60. Vale. Sí, que sé qui igual, és. però... Que fa pel·lícules Ok. molt bones. Ok, vale. Bueno, Sí. encara no acabem. Vale. Volíem com fer Sí, exacte, és on anava jo. un espai on els professors també quedin bé. Exacte, que Explicar. estem aquí rajant de Clar. professors, que s'ha de fer perquè s'ha de parlar, perquè és una mica tabú, jo crec. Sí, perquè moltes vegades es pensa Clar. que el bullying només ve D'alumnes. o prové dels alumnes. Dels alumnes. I moltes Sí, vegades sí. no només dels alumnes, sinó d'actes que fan els professors. Són Doncs bé, cadenes. Sí. també volíem parlar de professors que ens han marcat positivament. Positivament, perquè també hi ha bons professors. Clar. Professors com tipus, em sembla que es diu Kipling, o Keating, del Club de los Poetas Muertos. Ah, vale, Sí. vale. Sí. O, com Míticament. dèiem abans, de Mentes Peligroses, em Sí. sembla, la Michelle Pfeiffer, com professors que, diguem, que ens han inspirat o que ens han ajudat en alguna cosa, en l'assignatura o coses fora de l'assignatura. I, no sé, teniu alguna experiència amb professors? Vale. Jo recordo que això, bueno, ara explico breument una història. A primària teníem un professor de música que, bueno, a mi sempre em feia molta il·lusió la classe de música, en què al final no m'hi vaig dedicar, però era com de les meves favorites.
I era un professor que sí que ens donava pues, teoria de la música, no? Bueno, sobretot per nens, però sempre al final de la classe ens feia com una performance, i feia que féssim, no ell. No? I jo recordo, bueno, no sé si l'haureu vist, hi ha un vídeo d'una pel·lícula del Jerry Lewis, que era un humorista americà que va morir fa uns anys i tal, i feia com si toqués la màquina d'escriure. Sí, exacte, era això, sí. Em sembla que la pel·li és el Botones. Em sembla. Vale, ja sé, pues, no, Botones no no. és aquesta, no. és... No ostres, recordo. ara no me'n recordo. No sé quina Potser vols és algo de los almacenes, ara no me'n recordo. Sí, però quina és vols dir? una pel·li Bueno. de Jerry Lewis, crec... Pues sí, efectivament. I bueno, la cançó, surt una cançó, hi ha una escena on el Jerry Lewis pues, fa com si toqués una això, la màquina d'escriure. És com una combinació de musical i de tocar com si estigués escrivint en una màquina d'escriure antigua. Sí. Si ho fiqueu a YouTube, Jerry Lewis, màquina d'escriure, surt. Vale. I no sé, clar, mai vaig poder preguntar-li per què ens feia fer això, no sé si li agradava molt aquest actor, al cinema en general, però jo recordo que era com super mític, era el millor que em podia passar a la setmana. I, bueno, per acabar, dir que aquest professor el vaig veure fa uns mesos. Us estic parlant de quan va passar tot allò, era fa 15 o 18 anys, o sigui, fa temps ja. I el vaig veure després de gairebé 20 anys i el pobre ja estava... que després amb les meves companyes em van dir que em sembla que estava malalt i vaig entendre el per què estava tan així, no? Que em va saber supergreu perquè vaig ser com, joder, era com el meu profe favorit, no? I sempre guardaré aquesta memòria. Llavors, quan el vaig veure, el vaig saludar perquè estava amb la seva dona, però ja vaig veure que com estava així una mica malalt, tampoc estava molt accessible i vaig dir, l'he saludat, li he dit que gràcies a ell la música també em va agradar més enllà del que era una assignatura i tal, i ja està. Però que sí, jo crec que és el que més em va marcar i potser és una tonteria el que he comentat, però no sé, era com superguai, no? Perquè sí que és veritat que no sé si us ha passat a vosaltres, però les vostres assignatures favorites després a la vostra vida us han influenciat, no? A mi m'agradaven els idiomes i el dibuix i la música, ja està. O sigui, això és el que vaig dedicar-m'hi o el que he estat més hores, no?, estudiant. Llavors, no sé, són coses que també són... Penso que són... Per això crec que ser profe és important perquè tu també marques a una persona, saps? Perquè l'estàs educant, o sigui, tens les teves figures, que són el pare i mare, o qui tingui la que hagi de tenir, però també un pilar supergran és un professor, no?, o una professora, perquè et marca també tant per coses bones com per coses dolentes. Jo en aquest sentit em vull quedar amb aquests personatges, anava a dir, professors, no?, que canviar una miqueta, no?, i et deixen ser una mica tu mateix, no? Perquè hi ha molts profes que és això, que et marquen molt, et fiquen etiquetes, i és com... Tu com a nen no pots fer més enllà perquè no et deixen, saps? I és com, joder. I vosaltres? Sí. Al final, però, així com comentant el que deies, que és superimportant, jo crec, el paper dels professors, perquè o sigui, tu com a nen et passes més temps al col·le que a casa. Exacte. O sigui, passes 8 hores al col·le i després a casa amb els teus pares. Sí. No? Llavors és molt important realment el paper del professor, i jo crec que almenys aquí a Espanya no està tan ben valorat la professió de professor. Hi ha altres països com cap al nord i nord d'Europa i tal, que ser profe és com super top, saps? En plan, estan super respectats, super valorats, perquè consideren que estan educant els teus fills. Clar, al final, no? Sí. I tenen super bons sous, com que estan molt valorats. Jo crec que aquí no es valora tant i... Espanya. Clar, llavors tenim com la part, jo crec, com la part de profes que són com per vocació i que realment apassionats de l'educació, però també tenim una part de profes com més de, com que no he trobat feina de lo meu, doncs em trec el màster de professor i me'n vaig a fer de professor. Que això passa bastant i que al final potser és un perfil una mica menys motivat. No ho sé, estic generalitzant molt, No Mateu, però... Però a la universitat, pel que m'han comentat amics, això passa molt, que hi ha molt catedràtic allà estancat, que moltes vegades
quasi ni Castellà per explica bé feina. la seva... Que es fa profe perquè, bueno, És el que hi ha i ja no està. s'ha sortit una altra cosa. Però... Clar, és on guanya diners. Correcte. Jo també vull donar les gràcies als professors directament, un que vaig tenir, bueno, primer a la infància, que m'agrada molt, que es deia Marisol i Mariluz, el Pau Vila, vale? De gràcies, perquè m'agrada molt aquestes professores perquè eren professors que educaven molt bé i m'agrada molt perquè quan estava malament em posaven un dibuix de 1 més 2, aquells dibuixos de les lletres, les sumes. 10 més 2. 10 més 2. 10 més 2, era la musiqueta aquesta. Sí. I m'agrada molt perquè eren professors que quan estava avorrit, em posaven per una pel·lícula, diuen, Pere, marxem. M'agafaven una classe a part, aquesta professora o l'altra, me portaven a mi soles i em posaven un dibuix de les matemàtiques. Llavors em feien veure Teletubbies, em feien veure de tot. I més adult, també un altre professor que vaig tenir a l'Eure del Vallès d'aquí a Terrassa, amb l'Edu Martínez, que un cop vam fer, ja érem adults, ens va fer el Full Monty. Full Monty. Sí, era un striptease. Vale, però t'anava a dir, és una pel·li. És una Sí, pel·li, una pel·lícula, però no va acabar amb striptease, vam fer com un joc de striptease. Una mica així de broma. Sí, vam acabar amb els calçotets, ja està, però no va haver res més. Bueno, igualment. No hi va haver res més, no va haver més avançament, i estaven tots. Llavors, un part de ser llavors... mal professor, Sí, Hi ha una línia aquí una mica fina. No, era com de cachondeo. Vale. Ens va tocar de cachondeo i molt bona persona. I que em va semblar bé perquè... No aneu a aquesta escola. És broma. No, és que vulgui anar pot anar, Vull dir, que jo sé que s'anaven gent, però em feia gràcia perquè ens posaven la música, llavors, havíem fet jocs, llavors, pam, per cachondeo, Llavors, els alumnes pensaven que anaven a fer un full monty de veritat, que ens anaven a despullar davant de tothom, no. Llavors anaven a fer... Posava la música, començava el típic Adrià Pérez, començava jo i... Era un joc que em va agradar molt, que va ser divertit. Que els alumnes es van riure, tots els alumnes us van passar molt bé. O sigui, això ho va suggerir un professor, suposo, Sí, no? un professor de cachondeo, que Edu Martínez, que la seva Vale. fiesteta és... A més que diu nom i cognom, saps? Que dius, bueno, sí. per si no està clar... Estic molt content amb ell, Arroba perquè... policia. T'imagines? Bueno, vull agrair... Per favor. No, perquè era un professor. A part que era directe, deia les coses tal com sonaven, m'agradava molt perquè era un professor que era dir les coses. Per molt que s'emportés bronca de la directora, ell educava els nens com s'havia d'educar. I ho feia bé, perquè no abusava de ningú. Ell ho feia bé. No abusava de ningú. home. No, Només faltaria. però em refereixo... Tenir el detall de no Correcte. Em refereixo que ho feia bé perquè sabia fer els jocs de paraula amb els nois més conflictius, Vale, això està amb molt els bé. nois que eren més de xulitos, de subiditos, llavors feia el joc, aquest joc. Llavors, si tan valent eres, levanta tu eso en una mano. Jo me feia un joc i era molt bon professor. Clar, suposo que Clar. no humiliava, però Correcte. ho adaptava, no? O sigui, Li donava medicina a l'alumne Clar. més com aquest típic, com el Marlí, com parlem de sèries. El xirxulito, el... Sí, és un clar exemple com el Marlí. professor del Club de los Poetas Muertos que Correcte. parlava abans. Doncs bé, I això. és això. Va Sí, ser una... jo el record que... O sigui, ara estava com pensant i tinc com diversos professors que simplement els recordo perquè eren molt cookies i eren molt macos. O sigui, eren com que feien bromes, que preguntaven com estaves, que jo que sé, que si anaves un dia, jo que sé, vaig tenir un profe de gimnàsia ja a l'ESO, no el de primària, que si tu hi anaves i deies, mira, és que avui em trobo malament perquè m'ha vingut la regla o el que sigui, era com, vale, tranqui, seu... O sigui, com que realment t'escoltaven molt i que era... I havia tingut altres professors que era com, no, saps? En plan, com que no et feien gaire cas o que, bueno... Jo recordo com els cookies, això. Els cookies. Els professors cookies, com... Sí. Bueno, sí. Que tenen que haver-hi més. Sí, També sí, sí. Vull dir... A mi tenen l'era mimat. Que et creien quan els idees que et trobes malament o que qualsevol cosa, saps? Sí, sempre hi ha com aquests que són com molt buenazos, no? Que Sí. dius, ai, és que em fa llàstima i tot. Jo El què meu sé. tresor. Jo recordo Sí. que un dia es va ficar a plorar perquè no els feien cas i és com... Ai. T'ho juro. I perquè estava ja fatal, el pobre. O sigui, érem una classe... Bueno, tampoc eren molt folloneros, però va arribar un dia que no sé si Es ella va saturar estaria... Jo o crec que algo. sí, i va començar a plorar. I nosaltres en xoc. Es veu quedar en silenci, perquè era en xoc. O sigui, veure una persona que sempre el veus com... super Content. seriós, sí, o amb un... Sí.
una actitud així com més normaleta i tal, i no sé si Clar, li va és que- afectar algú externament o tal, però bueno, això és igual, però que es va ficar a plorar i vam dir com... Ui. Sí, Ui. la hemos jodido, no? I mira que era dels profes que menys... bueno, això, un profe cookie, buenazos, però bueno, sempre... És que és això, o sigui, ara, no, entre cometes, en defensa dels profes, els alumnes arriben a un punt en què també són conscients de que ells han d'aguantar-nos moltes coses, moltes xiquillades, però clar, arribar en aquest punt de pues, humiliar sobretot públicament, perquè una cosa és que tu li diguis, mira, tinc un problema amb un alumne, el trec fora de classe, parlo amb ell i tal, però aquesta, jo què sé, humiliar pues, públicament, això és el que fa també que siguis un injust, no? Un mal profe. És el que penso. Però bueno. A mi m'agrada molt això perquè també ja acabem ja. Hi ha un professor que també està fora, el que hem parlat abans, de fora del país d'Espanya, que no és Espanya. Hi ha professors que se'n cauen les llàgrimes quan ho veig, no només per internet, per a la tele. Una professora que havia educat els nois ja fa temps va sortir i havia de plegar. Els nois es van posar a plorar tots de la nostra edat, parlem de gent ja plorar perquè no volien que marxessin de l'escola. No, i nens també dient no, i tots van agafar la porta i van dir no, i era un vídeo que se'm va caure les llàgrimes perquè agafaven i tots deien no, i els professors no vol que marxi, i tots volien marxar amb ella, ningú volia estar a l'escola que ella, tothom volia desaparèixer. Jo tinc una teoria que els millors professors són els que s'estan a punt de jubilar. Correcte. L'últim any. Correcte. No, però perquè ja els hi sua tot el que vingui de direcció. Ja, totalment. Fan el Sí, que li- per lo els hi que me dóna queda. la- La Clar. meva mare. Per mi, jo vaig tenir una d'aquestes professora d'història a batxillerat i va ser com de lo millor. De lo millor, no? Sí, sí. Era en plan, me la suda ja. La meva mare Que guai. li passava molt igual. I després, professora que m'hagi marcat, jo vaig tenir una tutora a quart de l'ESO, que també era professora de llengua castellana, i a mi em costava... Però bien, no? Aquesta. No, sí, bien. Clar, a mi jo anava malament a aquesta assignatura i em va agafar a part i em va dir mira, em fas aquest treball sobre aquest llibre, a mi no m'agradava llegir molt, diguem, jo llegia còmics i això, però diguem, novel·les i altres tipus de llibres no els agafava. I gràcies a ella vaig començar com a llegir més novel·les, em va recomanar com La illa del Tresor, Los Juegos de Ender, llibres juvenils que em van enganxar. Que guai. I Que xulo. gràcies a ella avui llegeixo més, per exemple. I després, com tenia un professor de batxillerat també, com que quan estava, diguem, a classe seva, o durant aquell curs de batxillerat, com que semblava un gran professor. Però a dia d'avui crec que aquest professor seria un criptobro, un tio d'aquests que surten a TikTok, un podcaster de ¿Quieres ser tu propio jefe, sí, no? totalment, seria un d'aquests... Si fos jove, seria un criptobro. Hòstia, cripto professor. Quinto profesor. Sí. Allá, alumnos, ¿queréis invertir? Tal qual. Educació, Vended psicologia. vuestros apuntes, no? Ah, psicologia. Hòstia, que bo. No, però la feina del professor s'ha de ser agraïda perquè en aquests casos també hem de ficar-nos a la pell del professor perquè no és tan fàcil tan portar fàcil, correcte. òbviament que no, Portar un òbviament que no. un professor, Són 30 clar, nens, són 30 o- alumnes, No. parlem de gent gran també, els estudiants ara de la meva edat que estudien, que estan a la universitat també passen casos que també s'han de donar gràcies perquè ells no tenen la feina d'explicar-ho. Ells ho expliquen, poden repetir-ho, però és que també nosaltres hem d'estar conscients que el que estan explicant és important, perquè ells també fan una gran feina, perquè, clar, ells diuen, per aprovar això he de fer això. Si després no escoltes, clar, és normal que ells es cansin de repetir-ho tants cops. Sí, sí. Pot No, passar. és complicada la Sí. feina del professor, vull dir, això Sí. està claríssim. Sí, sí. Doncs bé, si voleu, ho deixem amb aquesta conclusió, Sí. que és difícil ser És professor. difícil, us valorem molt. És molt difícil també Gràcies ser bon per ser allà. professor, Petons Sí. i piropos, però bueno, però us estimem. us de agraïm veritat. a tots la vostra feina. Ah, exacte. Excepte els Etapas de dolents. vida de professores. Excepte els dolents. Etapas sí. de Bad vida. teachers Sí. no los queremos. Richard Gay. Doncs bé. Ens Molt veiem bé. la setmana que ve. Bueno, no, la setmana que ve no. Que Setmana Santa, Santa. vacaciones, sí. Doncs Molt bé, pues que vagi veiem. tot Que Un vagi altre molt dia. bé, sí. Setmana Santa. Adéu. D'aquí 2 setmanes. Adéu. Adeu. Adéu.
Ràdio Vibria Lab. Un cop al mes parlen de l'actualitat.